Fa 4 anys que Barcelona disposa d'un espai on es pot viure l'aventura com si s'estigués al mig de la natura. Es tracta del bosc urbà. Trobem tirolines, ponts de mico, ponts penjant, trobem un snow que va per l'aire, trobem una tirolina de 120 metres, que és la prova final del circuit vermell, xarxes, una miqueta de tot, en diferents alçades. I la que més agrada, si més no entre els més petits, és la tirolina. M'he xocat una vegada. La Victòria ha fet el circuit taronja el més fàcil i la seva germana Júlia s'ha atrevit amb el blau per als nens i nenes a partir de 8 anys. I sota l'atenta mirada dels monitors i dels pares compleixen amb totes les mesures de seguretat com la d'estar sempre assegurat. Ho hem de ficar a la tirolina, a la corda de vidre i després primer seguim un i l'altre, perquè així sempre estem agafats. Els més petits tenen la sensació d'estar fent una activitat d'aventura amb tota la seguretat perquè van amb els arnesos. A més, el circuit més petit, que és el circuit taronja, està situat a 1,40 m, però tot i així està a una alçada molt, molt fàcil, que vull dir que no pot passar res, i tenen la sensació realment d'estar fent una activitat d'aventura, de risc, amb l'arnès, així en plan aventureros i sopar senteta. I quan ja tenen 8 anys ja poden pujar al circuit blau, i el circuit blau doncs, realment sí que tens la sensació de 4 metres d'alçada, i doncs és molt més emocionant, vull dir, s'ho passa molt bé. El bosc urbà és habitual trobar-hi des de famílies a casals, comiats de solters i empreses. Els més agosarats s'atreveixen amb el circuit vermell, una manera diferent de gaudir de la ciutat i viure l'aventura enmig de l'asfalt.